Els poetes sovint ens obren els ulls, ens marquen el camí, sobretot en un país sense estat com el nostre. Per això, de l'Escola de Lletres han vingut la Lourdes i la Maria, que ens llegiran poetes nostrats. Se sent? Sí? Perquè la paraula és poderosa i la poesia també reclama llibertat. Per a vosaltres, el meu poble i jo. Bevíem els globs, astres vins de burla, el meu poble i jo. Escoltàvem forts arguments del sabre, el meu poble i jo. Una tal lliçó hem hagut d'entendre, el meu poble i jo. La mateixa sort ens uní per sempre, el meu poble i jo. Senyor, servidor, som indestriables, el meu poble i jo. Tenim la raó contra bords i lladres, el meu poble i jo. Salvàvem els mots de la nostra llengua, el meu poble i jo. Abaixar graons del dol apreníem, el meu poble i jo. Davallats al pou, es guardem en l'aire, el meu poble i jo. Ens alcem tots dos, en encesa espera, el meu poble i jo. Salvador Espriu, 1968. Parla vexada. I m'han dit que has estat molt soferta, en el cor i en el pit. Però jo veig un rastre de llàgrimes al setí del vestit. Ai, amiga, que et portem reblada fins a sang i a martell. Passarà. Bé qui urpes malmeses, passarà el mal ocell que xipolla per nostra llacuna i n'esbarria el peix. Ai, amiga, sense tu, quin fora la de nostra roda l'eix? I m'han dit que has estat molt soferta, que t'han penjat al pit una escarpa, manllevada joia que t'esquinça el vestit. No hi fa res. És la nostra bandera que et vesteix adient i nosaltres, portant-te abrivada, no ens ajupim al vent. Clementina Arderiu, 1973.